Hola, sóc jo, l'Alícia, i m'han donat permís per distreure't uns minutets més, i crec que val la pena que coneguis una història. Avui parlarem de per què està canviant el clima. Tot comença l'any 1850, quan una família d'una masia del Vallès es lleva d'hora per veure com el sol aflora lentament darrere els camps encara humits de la nit. Potser et preguntes, què té a veure una família del Vallès de fa tant de temps amb el clima del món? O encara més, per què parlem d'aquest tema just avui que tens ganes d'anar a dormir i potser només vols que et parlin de coses tranquil·les? Doncs precisament perquè el clima ens acompanya cada dia. Ens afecta quan sortim amb màniga curta o abriguem el coll amb una bufanda de llana i, sense adonar-nos-en, el clima està canviant. Però saps per què? Comencem pel principi. La família del Vallès vivia del que donava la terra. Collien patates, feien pa i tenien bestiar. El pare, abans de sortir a l'hort, mirava al cel i deia «Fa olor de pluja, potser demà serà un dia d'aigua». La gent així vivia molt pendent de si plovia o feia sol, del fred o de la calor. Per què? Perquè el clima condicionava la seva vida. I tu segur que has sentit parlar del clima moltes vegades, però què vol dir exactament la paraula clima? És molt més que el temps que fa avui o demà. El clima és tot el conjunt de temperatures, pluges, vents i estacions d'un lloc al llarg dels anys. És com si el lloc on vius tingués un caràcter propi, unes maneres de fer, que gairebé sempre són semblants cada any. Però el que avui venim a descobrir és per què, d'un temps ençà, aquest caràcter del clima sembla que s'estigui transformant. Fa més calor a l'estiu, a l'hivern glaça menys, plou d'una altra manera. Què està passant? T'hi has fixat? Potser els teus avis t'han explicat que quan eren petits hi havia nevades més sovint o que els estius no eren tan xafogosos. Doncs bé, el canvi climàtic és això. És el nom que donem al fet que el clima de la Terra està canviant i ho fa d'una manera que sorprèn fins i tot els científics que l'estudien. Però, el clima sempre s'ha mantingut igual? Et sorprendrà saber que no. La Terra ha estat testimoni de canvis de clima molt grans al llarg de la seva història. Alguna vegada has sentit parlar de les èpoques glacials? Són períodes en què grans zones del planeta quedaven cobertes de gel, com si un immens congelador les hagués tancat. Fa uns 12.000 anys, als Pirineus, on ara hi fem excursions, hi havia llengües de gel molt més grans. I per què canviava el clima fa tant de temps si no hi havia ni cotxes, ni fàbriques, ni avions? La resposta és que la natura, per ella mateixa, pot fer variar el clima. Per exemple, el moviment de la Terra al voltant del Sol, que es diu òrbita, no sempre ha estat igual. Quan variava una mica, podien passar coses espectaculars. Entrava menys o més calor i tot canviava. Els volcans, quan fan una gran erupció, deixen anar cendres i gasos que poden amagar el Sol, refredant l'atmosfera durant mesos o fins i tot anys. Els corrents d'aigua calenta i freda als oceans, com si fossin unes cintes transportadores gegants dins del mar, també poden fer variar el clima de llocs llunyans. Tot això són causes naturals del canvi climàtic, és a dir, coses que passen sense que intervinguem gaire. Però, i ara? El canvi que vivim avui és com els de fa milers d'anys? Aquí és on la història pren un gir important. Fa poc més de 150 anys, al voltant d'aquella família del Vallès, molts pobles i ciutats dels països catalans i del món van començar a transformar-se. Saps què va passar? Doncs l'arribada de màquines i fàbriques. Això es coneix com la revolució industrial. Va ser una mica com obrir una caixa d'eines noves, però alguna d'aquestes eines, com veurem, tenia efectes secundaris que ningú havia previst. A les fàbriques, la gent feia servir carbó i després petroli i gas per fer funcionar màquines, escalfar cases i, més endavant, moure cotxes i trens. Tots aquests materials, quan es cremen, deixen anar a l'aire una cosa anomenada diòxid de carboni. Potser has sentit el seu nom. Sovint l'anomenem CO2, però aquí li direm diòxid de carboni perquè queda més clar. I què és aquest diòxid de carboni? Doncs és un gas invisible i sense olor, però molt important. Si vols fer-te una idea, pots pensar en les bombolles que surten d'una beguda com la llimonada o una aigua amb gas. Aquestes bombolletes són diòxid de carboni dissolt. Però el que importa al clima és el diòxid de carboni que va a parar a l'aire quan cremem combustibles fòssils com el carbó, el petroli o el gas natural. Quin problema té això?
Doncs que el diòxid de carboni fa una cosa molt especial. Ajuda a retenir l'escalfor del sol. Imagina't la Terra com una casa amb finestres. El diòxid de carboni seria com una manta molt fina que, a poc es va fent més i més gruixuda. Cada cop que llancem més diòxid de carboni a l'aire, aquesta manta atrapa més calor. Aquest efecte té un nom, efecte hivernacle. Pensa en quan entres dins un hivernacle al jardí d'algú. Allà la calor queda tancada i les plantes hi creixen millor a l'hivern. Però si la calor s'acumula massa, tot es pot tornar massa calent. Doncs una mica això està passant al planeta. I el diòxid de carboni no és l'únic gas que produeixen les persones i que ajuda a escalfar la Terra. També hi ha el metà, un gas que produeixen, entre altres coses, les vaques i els campus d'arròs, o els abocadors on s'acumulen escombraries, i altres gasos menys coneguts, però igualment importants. Els científics van començar a adonar-se d'aquest fenomen. De mica en mica, sumant mesures de tot arreu, des de les muntanyes de l'Alt Maestrat fins als pobles de la Garrotxa, van veure que les temperatures mitjanes del planeta estaven pujant. No era una cosa puntual ni només d'un any, era un canvi que s'anava acumulant. Com ho saben? Doncs comparen informació de fa molts anys, temperatures, pluges, gel a les muntanyes, anells dels arbres i fins i tot les bombolles d'aire atrapades dins els gels de l'Antàrtida, un continent al sud del planeta cobert gairebé tot de gel. Així descobreixen si, per exemple, fa 50 anys, la temperatura a una ciutat era 1 grau menys de mitjana que ara. I què estan veient? Que el canvi climàtic actual, al contrari del que va passar fa milers d'anys, està succeint molt més ràpid. Tant que moltes plantes i animals tenen dificultats per adaptar-s'hi. Et sona això de veure sempre cigonyes acampades a les teulades o notar papallones a finals de tardor? Algunes migracions d'aus o floracions de plantes passen abans de temps. Per tant, podem dir que el canvi climàtic d'avui té dues causes. Una part natural i una part provocada per les persones, però la segona és la que explica que el procés sigui tan sobtat. Què passa quan augmenta la temperatura del planeta? Doncs moltes coses. L'aigua dels mars i oceans s'escalfa i s'expandeix. Sí, l'aigua ocupa més espai quan està calenta, i això fa pujar el nivell del mar. A poblacions com Dénia o Palma, cada cop veuen més sovint com el mar esgarrapa una mica més de platja a l'hivern. Alguns rius tenen menys aigua perquè s'evapora més ràpid. Els boscos s'assequen i poden cremar-se amb més facilitat. I a llocs llunyans, com el Sàhara, el gran desert del nord d'Àfrica, la calor s'intensifica encara més. Aleshores, què podem fer nosaltres? Som responsables tots i totes i tenim marge per ajudar. Tractar bé el planeta és una mica com cuidar una planta. Si la regues massa o massa poc, no creixerà sana. Si la tractes amb amor, et donarà flors boniques i ombra a les tardes. Hi ha moltes persones dels països catalans que fa anys que treballen per trobar solucions. Algunes descobreixen maneres de generar energia sense fer servir combustibles bruts, com és l'energia solar, aprofitar la llum del sol amb plaques solars, o l'energia eòlica, fer servir la força del vent amb molins moderns que sovint veus als turons o prop de la costa. Altres treballen per educar i explicar la importància de reduir el malbaratament, aprofitar al màxim la roba, els aliments, fins i tot el temps. I tot i que tenen gran responsabilitat i bona part de la culpa, no tot depèn només dels governs ni de les empreses grans. La suma de petites accions pot marcar la diferència. Si tanques els llums quan no calen, ajudes a estalviar energia. Si recicles, si vas caminant o en bicicleta quan pots, si menges aliments de proximitat, ja estàs ajudant a cuidar el clima. Potser et preguntes, i si tot el planeta fa un petit esforç, realment es notarà? Doncs aquí els científics diuen que sí, que cada gest suma. Comença per saber, per preguntar, per aprendre, i després compartir-ho. Qui sap, potser tu podràs explicar als teus companys i companyes què és exactament l'efecte hivernacle o d'on surt el diòxid de carboni de la teva ciutat o poble. El clima està canviant, sí, i saber el per què, entendre què podem fer, és la millor eina per protegir els dies assolellats i els matins de boira, les pluges suaus i les primeres neus, el món dels nostres avis i el futur dels qui vindran. I tot comença amb ser curiós,
i amb tenir ganes de saber més. I fins aquí la història d'avui. Descansa bé i bona nit.